Molt bona nit a tots, benvinguts una nit més a l'Aparador i gràcies per triar Levante Televisió. Avui tenim una cita amb molts temes diferents, però en què la gran protagonista, la part més important, l'anem a dedicar a educació. Anem a parlar de projectes educatius, de propostes de cara al pròxim curs, i ens anem a centrar en dos de les etapes més importants, l'etapa infantil, pares que estan buscant un centre per als seus xiquets, i també l'etapa més adolescent, xiquets que estan triant un camí que fa uns anys pareix que no tenia tanta importància, però que està agafant molta força i, de fet, està cridada a ser la gran solució a la creixent demanda de llocs de treball professionals. Parlem de l'AFP i, concretament, de l'AFP dual. Dos centres de referència a la ciutat de València estaran així per a comentar-nos quina és la seva oferta de cara al pròxim curs en quant a graus mitjans i superiors. Ara volem centrar-nos en una altra part de l'oferta educativa, que és la dels xiquets més menuts de la casa, i molts pares estan ara decidint-se. Tenim amb nosaltres a Jovi Galán, que és coordinadora d'un centre de l'escola infantil Ninos. També parlem d'una cooperativa d'ensenyament. Jo vull que me contes un poquet com naix, d'on ve l'escola infantil Ninos. Sí, les escoles infantil Ninos són cooperatives d'ensenyament de 0-3. Tenen ara mateix 6 anys d'antiguitat i estan relacionades amb la Universitat de la Florida. Són cooperatives que estan normalment relacionades amb els ajuntaments, són municipals la majoria de nosaltres. I els nostres professionals, encara que tenen 6 anys a les escoles, sí que és de veres que a nivell de coordinació sempre s'han buscat persones que ja tenien experiència abans en altres escoles infantils. El personal sempre ha intentat que fora gent del poble, de cada un dels pobles on s'han posat les escoles infantils, i a partir d'ahí ha sigut com un rodatge, elaborar un projecte innovador que és propi de les escoles infantils. En quines localitats, si te'n recordes de totes? Sí, són 15. A veure, Albal, Alfafar, Castalla, Callosa, Xiva... O sigui, que anem més allà de l'Horta. Sí, estem en València, en Alacant, en Oliva, Mutxamel, en Quart de Poblet... Un poquet... No sé si se poden resumir les característiques del vostre projecte educatiu, però sí que hi ha xic que teniu 5 competències Ninos, que voldria que posaràs en valor també. Sí, nosaltres, un tret que sí que ens caracteritza és que nosaltres en les escoles no utilitzem una editorial, els xiquets no utilitzen un llibre i fan unes fitxes, sinó que aprenem a través d'experiències, de la manipulació, de l'experimentació, d'utilitzar un munt de materials, de xicotets reptes que anem donant-nos als xiquets i als xiquetes perquè vagin descobrint els mateixos com funciona el món. Però a la seva manera, nosaltres mai es donem quina és la millor solució, ells trobaran la seva, que potser no és exactament la que nosaltres pensàvem que anaven a trobar, però si a ells es val, a nosaltres també. És un ambient més lliure, en què l'afectivitat és bàsica. Nosaltres sempre prioritzem la felicitat del xiquet i de la xiqueta i els seus interessos. No es preocupa tant quin resultat va aconseguir, sinó l'aprenentatge a través del procés. I aquest camí és el que a nosaltres ens preocupa. Això al principi és el que més ens costa a les famílies a l'hora de comprendre, perquè clar, normalment les escoles infantils, que per cert t'agraeix molt que hagis dit que som una escola infantil, perquè una cosa que sempre nosaltres volem és reivindicar que no són guarderies, nosaltres no som un pàrquing de xiquets, que els cuidem molt bé, però van a fer altres coses. I nosaltres, abans que res, és dignificar en la nostra etapa educativa, com que no és obligatòria, com que si no treballen les famílies, doncs estan en casa, sempre sembla que és un poquet, doncs, bueno, me fa falta... i vaig. Però darrere hi ha tot un ús professional. Nosaltres, per exemple, el reciclatge, la formació contínua del professorat és obligatòria. Nosaltres estem en constant investigació sobre com fer, quines són les tendències i com podem fer millor el nostre treball. Els xiquets tenen la tranquil·litat de sentir-se segurs i estimats en l'escola, perquè l'educació emocional tenen en compte que és el primer moment en què les famílies i els xiquets van estar en un entorn escolar. I moltes vegades és la primera volta que ells, l'apego que tenen la família és com ha de ser, intens. Però nosaltres això també ho respectem. Per exemple, si tu eres una mare i vols amamantar el teu fill o la teva filla, pots vindre al nostre centre i fer-ho. Sempre que en el teu treball t'ho faciliten, cap problema. I el mateix que nosaltres sempre parlem de comunitat educativa, perquè nosaltres eduquem, però els xiquets també donen la seva part. Ells ens ensenyen a viure la vida intensament i en il·lusió, que és com ho enxufan tot, i nosaltres també depenem molt. I les famílies són una part fonamental de l'escola.
i no és una frase feta. Nosaltres pensem, hi ha un refrany africà que diu que cal tota una tribu per educar un sol infant. Nosaltres això pensem que és de veres. I ens fa falta les famílies, ens fa falta el poble, ens fa falta els companys, per això el caràcter cooperatiu que deia la companya és de veres. El treball en equip és tant a nivell dels xiquets com nostre mateix, les reunions que nosaltres tenim com a educadores, nosaltres diem, tots els xiquets són de totes, perquè fem reunions setmanals en les que parlem de com està la situació de cada xiquet, el que ens preocupa, el que no. I aquestes incompetències és el que nosaltres volíem aconseguir o que els xiquets aprengueren quan acabaren el nostre cicle. Bueno, això és l'oferta educativa de l'Escola Infantil Ninos i tornem a repetir, Escola Infantil, tens tota la raó, Juli. Tota la raó. Està apostant des de les administracions per aquest cicle tan important per a les nostres generacions actuals que tenim que escolaritzar les nostres xiquets. Actualment el que existeix per part de conselleria són els bonos, que són unes quantitats econòmiques que donen a les famílies si assisteixen a l'escola. Cobreixen exactament els mesos d'assistència. Si hi ha una baixa, i si bono se torna a conselleria. I això és una cosa que es negocia cada any, la partida suposa que varia, i els diners arriben quan arriben. Bueno, tindrem l'ull posat en aquestes conselleries d'educació tan importants, que és una de les conselleries més importants en tots els governs. Tots coincidiu en els vostres projectes educatius, d'alguna manera l'important que és motivar a l'alumne. Com se pot aconseguir això? Quines ferramentes tenim al nostre abast per a motivar, tant en una etapa com en una etapa de xicotets, clar. Es pot aplicar a totes les etapes educatives. A mi és que em fa una il·lusió escoltar això que estic escoltant. És que no queda. Perquè saps què passa? Que nosaltres, la nostra etapa educativa, que és 0-3, és que els nostres bebès entren en 4 mesos. I nosaltres passem, a vegades reflexionem i diguem, en educació se passem el primer any de vida dient, parla, parla, camina, camina, i el resto de l'etapa educativa dient, seu, calla. Pues ara veus que no, que pot tindre continuïtat. De veres que em fa una alegria, perquè sí que és de veres que quan els 3 anys entraren a les escoles de majors, el sistema educatiu de primària anava passant a infantil de segon cicle. I se va estendre. I ara sembla que això ha passat a les escoles infantils. I clar, nosaltres no estem per aquest model, nosaltres estem al revés. Fer un model que siga més lliure, més creatiu, venen motivats de casa, no n'hi ha que fer res més que no llevar-los aquesta motivació que tenen, aquesta creativitat, aquesta il·lusió, aquestes ganes per aprendre. I això que puja cap a dalt, a segon infantil, a primària, a cicles formatius, és que és una il·lusió. És molt il·lusionant. Ens quedem sense temps, portem ja mitja hora parlant, pareix que no, però en tots els casos queden places per a... Tenim televidents que poden estar interessats en informar-se sobre un cicle formatiu, sobre una plaça en l'escola infantil. És diferent. En escoles infantils obrim el pla de matrícula quan fem les jornades de portes obertes i per més està obert fins que n'hi ha places en les escoles. Bàsicament. Sí que n'hi ha un moment d'inflexió, que és quan tens la subvenció de conselleria, perquè les famílies han de demanar aquesta subvenció i n'hi ha un termini curt, que són 15 dies o el que siga, però encara no sabem quan serà. Molt bé. Bueno, en tot cas, a través de la web de l'Escola Infantil Ninos... Sí, o a Facebook se pot entrar... Les xarxes socials... De Ninos Gestió Educativa. ...poden ser un poquet més en l'escola. Si vos pareix, acabem amb aquest vídeo de Jesuïtes, que anem a disfrutar en uns minuts, i vos donem les gràcies als tres per haver estat així compartint un ratet amb Levante Televisió. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Bona nit.